fet diferencial que aporta la meva candidatura respecte a les altres dues candidates és el que jo hagi estat director general d'universitats durant 3 anys. Això m'aporta una experiència a nivell de gestió que em permet afrontar amb major garanties els reptes de futur que s'enfronten a la universitat. L'experiència, dius, una mica, no? Perquè ser rector és algo que tots estem capacitats al principi per poder-ho fer, però has de conèixer la institució, no? I per molt que la coneixem des de fora, perquè jo portava ja, ara en aquest any ja fa 43 anys i els professors tots la coneixem, quan entres i veus les limitacions de les coses, doncs és quan realment tens aquesta visió de què he pogut fer, què m'he deixat per fer, què tenia que fer millor. Acabar l'edificació que tenim aquí, aquestes obres inacabades que haurien de poder-se acabar, particular del Campus Catalunya i aspectes generals també del Campus Catalunya, però que poden afectar a la resta de la universitat. Doncs tenim el transport, com arriba al campus, tenim les facilitats, la qualitat de vida que hi ha al campus, perquè la qualitat de vida també influeix en la qualitat de l'experiència universitària. Però hi ha un projecte per acondicionar el camp, diguem-ne, la plaça de la Concòrdia. El primer acondicionament és habilitar un espai de pràctiques pels pataquers, fer una pista d'esport, perquè aquella pista pugui ser també un lloc polivalent una mica per fer les entregues de diploma, festes, activitats més lúdiques en aquell espai, que això continua darrere amb una part ajardinada i tal, perquè el que es vol és que hi puguin haver-hi els horts socials. Crec que és un exemple que hem de ser una bona pràctica que hem de seguir i que hem d'intentar reproduir, però no només a nivell de campus, sinó a nivell d'universitat i no organitzada amb la col·laboració de les institucions, sinó organitzada amb el suport de la institució, però amb l'empenta dels estudiants. Falta vida universitària per millorar aquesta qualitat. Que ens fa falta festa. Ens fa falta festa perquè fa comunitat universitària. I la necessitem que bulli, i bull quan es toca, i quan està amb ella, i quan es relaciona la gent. El preu del pàrquing està marcat per conveni. Mentre estigui aquest conveni vigent, se pot intentar, de fet intentarem renegociar aquest conveni, però les possibilitats no depenen només de nosaltres com a universitat, sinó que depenen de l'altra part, que és la part concessionària. Que paguem ara, aquest és el de l'IPC d'aquest any. És a dir, d'alguna manera l'IPC està regularitzat, però això és la variació que permet el propi contracte. Per tant, és molt difícil poder negociar una rebaixa, és el mateix que ens ha passat moltes vegades amb els bars. El motiu nosaltres el que pretendrem, un dels punts del programa, és duplicar el suport econòmic que donem a les associacions d'estudiants i també tot el recolzament que estigui al nostre abast. El nostre campus també té aquest horari del CRAI tan llarg perquè serveix i està obert a que els estudiants de batxiller i puguin venir al nostre campus com un compromís que li dona suport la Diputació de Tarragona.